El Teatre Modern del Xinet ha acollit les primeres jornades de sostenibilitat organitzades per la Cooperativa Elèctrica del Xinet, que han comptat amb la presència del conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, Rafa Climent. L'objectiu de la iniciativa ha estat promoure l'educació com a eix fonamental per al desenvolupament tant formatiu com informatiu, transformant l'entorn més immediat amb la capacitat de construir una societat més compromesa i amb ganes de caminar cap a un model sostenible des del punt de vista econòmic, social i mediambiental dins del marc dels objectius de desenvolupament sostenible assenyalats per l'Agenda 2030. Passo a presentar-vos a les autoritats i als responsables i després ja començarem en el que és la primera ponència del dia i els tallers. D'acord? Bé, en primer lloc volia presentar-vos a Salvador Escutia. Jo crec que a aquestes altures no necessita massa presentació. Ell és el president de la Cooperativa Elèctrica del Xinet des de ja fa més de 12 anys i bueno, pujarà per explicar-vos un poquet què fem ací, per què estem ací i per supòs saludar-vos i donar-vos la benvinguda. Per favor, Salva. Bé, bon dia a tots. Benvinguts tots, Rafa Climent, conseller d'Indústria. Bueno, com vos ha dit Alma, jo sóc Salvador, el president de la Cooperativa Elèctrica, sóc un soci més de la cooperativa i avui iniciem un projecte o un programa on creguem que té que fer-se extensible en el temps. Mireu, les cooperatives, ja vaig fer una xicoteta xarra que estigui allà en la vostra universitat, les cooperatives en els objectius de desenvolupament sostenible que ha marcat Nacions Unides, tal vegada siguem les empreses que més còmodes ens trobem en elles, perquè pràcticament els 17 objectius que ha marcat Nacions Unides pel 2030 és que es complim bàsicament quasi tots. I no es complim des de que ho ha dit Nacions Unides, es complim pràcticament, aquesta cooperativa naixent l'any 30, té 89 anys, doncs es complim pràcticament des de que va néixer. Però també és de veres que tal vegada l'objectiu que més còmode o més ens pugui afectar és l'objectiu número 7, que és energia per tots i energia sostenible. Aquesta cooperativa, com la majoria de les cooperatives elèctriques de la Comunitat Valenciana, no puc dir totes, però en ell ho estan, pues, ja fa molts anys decidirem que les energies que subministrem, l'energia elèctrica que subministrem als nostres socis, té que ser renovable 100%. I no mirarem en el moment en què això es començar, no mirarem si aquesta energia podia ser un poquet pues, més cara que una altra. Simplement mirarem quina energia és l'energia que volem subministrar, perquè a part de que no és contaminant, volem que en els pobles que és on vivim nosaltres i en les ciutats, pues, volem deixar-los als nostres fills igual o millor que ens les han deixat els nostres avantpassats a nosaltres. Per això vos dic que nosaltres tal vegada siguem les empreses, que, o si voleu dir empresa, una cooperativa, les empreses que més a gust i més facilitat tenim per incorporar els objectius dels ODS. Dit això, jo no vull que estendre molt perquè n'hi ha més persones que volen parlar i Rafa també me pareix que té més events. Dit això, m'agradaria quan acabara el matí fora productiu i que totes les reflexions que pugueu dur en els tallers, que acabem diguent-les així, doncs poguérem anar incorporant-les als nostres projectes, sobretot al de la Cooperativa Elèctrica del Xinet, però penseu que, a part d'incorporar-ho a aquesta cooperativa, n'hi ha altres moltes que parlem en elles, en què estem federats, en què ens reunim la Cooperativa Elèctrica del Xinet i que se ho anirem traslladant. Per això el que vos animaria és a que participareu en els tallers, a que donareu les vostres idees i a que ens fer-ho transmetre, perquè fa un momentet estava dient que l'event fer-lo en gent com vosaltres és perquè realment qui té que implementar els ODS fins a l'any 2030, més quasi que vosaltres, segueu vosaltres, que d'ací 4 dies acabeu les carreres, es comenceu a treballar en els llocs de feina que aneu a treballar i ahir tindreu que anar implementant l'ideari dels ODS. Sense res més que dir-vos, vos animo a que participeu en els tallers
de després i que siga un dia productiu. Gràcies. Moltes gràcies, Alba. Bé, el segon ponent d'avui és Enric Luján. Enric és director general de la Florida Universitària. Luján és llicenciat en Geografia i Història i a més és fundador del grup La Florida i president en els seus inicis del mateix grup. Membre del Consell Rector de la Cooperativa durant 8 anys i actualment és cap de departament i professor en la Florida Secundària. Part de la seva acció dins de la cooperativa ha estat caracteritzada pel foment de la innovació i l'emprenedoria i per la vinculació dels estudis al món empresarial real amb l'objectiu sempre de promoure noves titulacions que cobrisguen la demanda social. Per favor, Enric, si pots pujar. Bon dia a totes i a tots, conseller, representants de la cooperativa del Xinet, amigues i amics. Avui és un dia important d'un treball intercooperatiu. Dos cooperatives estan d'acord en fer un treball conjunt sobre les ODS. És un plaer per a nosaltres formar part avui d'aquestes jornades promogudes per la cooperativa agrícola, per la cooperativa elèctrica del Xinet. Aquesta trobada és una nova oportunitat per fer valdre la importància d'educar, de formar, de conviure i ser part d'una societat responsable i compromesa, amb els 17 objectius que ens han d'ajudar a transformar el món. En Florida Universitària som conscients de la importància d'escometre aquests reptes, que no podrien superar-se sense la implicació global de participació de tots els actors que formen part de la societat. Institucions públiques, organitzacions, sector privat, les futures generacions de professionals i, en definitiva, el conjunt de la ciutadania han de ser part d'aquesta estratègia que ha d'enfortir-nos com a ciutadans globals en aquests objectius universals. Florida Universitària forma professionals compromesos i èticament responsables. De fet, aquesta és una competència que treballem des dels primers cursos amb l'alumnat i ho fem mitjançant accions concretes, com ara informar-se, reflexionar i sopesar pros i contres abans de prendre decisions, argumentar les disconformitats, prendre decisions actuant de manera imparcial i objectiva per fomentar una conducta lliure de competència, interès personal, prejudici i favoritismes. Aplicar els conceptes ètics i deontològics de la professió, no tot val. Cuidar i conviure amb les persones atenent la seva diversitat, sense incórrer en discriminació per sexe, edat, religió i condició social, política o ètnica. Afavorir la sostenibilitat, mostrant respecte cap als recursos que se'ns han confiat. Aquests recursos poden ser diners, reputació, seguretat i recursos naturals o mediambientals. En Florida Universitària creiem en la formació de les persones com una eina transformadora, correctora de desigualtats que aporta valor a una societat cada vegada més global i avançada. Una societat que deu parlar un llenguatge universal per treballar colze a colze per aconseguir uns objectius comuns. Transformar el nostre entorn és el primer pas per transformar el món. Per això reivindiquem un model educatiu compromès amb les persones i amb les necessitats que ens planteja la societat. Amigues i amics, no vull acabar la meva intervenció sense esmentar aquesta frase d'Albert Einstein que ens resumeix la importància de la gestió del canvi des de l'arrel per aconseguir la transformació global que demanda la humanitat. No podem resoldre els problemes pensant de la mateixa manera que quan els van crear. Bon dia. Bé,
Bé, moltes gràcies, Enric. Bé, i com diuen els anglesos, last but not least, l'últim representant institucional d'avui és Rafael Climent i estem molt contents de que Rafa estigués així avui recolzant aquesta jornada. Rafa és conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. Ell és llicenciat en Filologia Clàssica per la Universitat de València i s'encarrega de l'exercici de les competències en matèria d'economia sostenible, foment de l'ocupació i de l'economia social i de la investigació i innovació tecnològica, entre molts altres. Per favor, Rafa. President de la Cooperativa Elèctrica del Ginet, Salva Escutia, director general de Florida Universitària, Enric Luján, amics i amigues, molt bon dia a totes i a tots. I com no pot ser d'una altra manera, en primer lloc, el que vull que és agrair a les dues cooperatives, als organitzadors, la invitació a aquesta jornada per a poder dir-los algunes paraules. A més, sobre un tema que per al Consell i per a la Conselleria és un tema importantíssim, el tema de responsabilitat social, però sobretot el de sostenibilitat. I a més, no és un tema, podríem dir, que cal deixar de costat. No? Quan es va constituir el Consell, al nom d'aquesta Conselleria li van posar un cognom. No única i exclusivament parlem de la Conselleria d'Economia. Parlem de la Conselleria d'Economia Sostenible. I sobretot perquè darrere de sostenible sempre hi ha uns valors. Uns valors que nosaltres intentem sempre definir com que el model econòmic i productiu del nostre territori ha de ser un model que complemente tres esferes. L'esfera d'allò econòmic, i és important implicar a tota la societat i dir-los amb tota claretat que les empreses estan per a guanyar diners, però no única i exclusivament per a guanyar diners. Estan per a que també aquests diners tinguin una repercussió directa, solidària, amb la societat, tenen que tindre una importància social i, a més, també han de tindre una visió mediambiental, és a dir, de preservar el nostre territori, de preservar la nostra natura, perquè tenim l'obligació de deixar aquest territori millor que l'hem trobat. Que el món no s'acaba amb nosaltres, el món continua i, per tant, no li tenim que fer malbé. Aleshores, aquest model és en el que hem estat treballant des del primer moment i des de diferents vessants. Simplement, jo els comentaria que la vessant més important o les vessants més importants o pilars en els que hem estat treballant és en posar en valor la indústria del nostre territori. Perquè pensem que la indústria al final i al principi és la que genera ocupació més estable i de qualitat. I aleshores nosaltres el que volem és que hi hagi una continuïtat en la nostra societat, una estabilitat en la nostra societat i que hi hagi guanys continuats, que la gent visca bé durant molt de temps i tenim que trencar la inèrcia de voler guanyar diners en poc temps, però generalment per a uns quants. Nosaltres volem que es guanyen diners durant molt de temps i per a moltíssima gent. Volem que hi hagi cada vegada una societat més inclusiva, més igualitària i més solidària. No? També tinc que dir que per a que la indústria siga important té que haver talent, té que haver una aposta molt decidida per la formació i, per tant, l'educació és l'element clau i bàsic per a que la nostra indústria vagi endavant i si tenim talent, tenim formació, tenim capacitació, resulta que l'altre ingredient important per a la transformació del nostre model productiu doncs anirà endavant, que és la innovació, la diferenciació en tot allò que fem, en els nostres productes, en la nostra governança, en qualsevol indret, tant de l'administració com de les nostres empreses. Aleshores, són elements que estem treballant des del primer moment i que poquet a poquet
estan donant fruit. I després m'agradaria avui també posar en valor el tema del cooperativisme, no? El cooperativisme com a ese tipus d'empresa que tenim que fer com a taca d'oli, és a dir, que vagi extenent-se en el nostre territori i que siga model d'empresa, que qualsevol empresa pues, tinga més del 80% de gent contractada indefinida, com té el món del cooperativisme. Empreses de quilòmetre zero, arrelades al territori, i si estan arrelades al territori són solidàries i tenen eixa visió social i mediambiental de la que jo estava comentant fa uns moments. No? I per tant, inclusives, tenen en compte el factor home-dona i això pues, jo crec que este govern està posant-ho en valor. I també per a nosaltres un pilar fonamental en la transformació del model energètic, perdó, en el model econòmic i productiu és l'energia. És a dir, en aquests moments el transformar el model econòmic de qualsevol societat, si no té en compte que té que anar cap a l'eficiència energètica, cap a les energies renovables, la veritat que no tindrà eixa capacitat transformadora d'eixa societat. Aleshores, són pilars en els que estem treballant, són criteris que hem posat des del primer moment damunt de la taula i que, com molt bé han dit els que m'han precedit en la paraula, tant Enric com Salva, estem treballant-los des d'eixa alineació amb els ODS, perquè és importantíssim que al final l'economia, la nostra societat, tot allò que desenvolupem des de les administracions, es faça amb rostre humà, tenint sempre, com a centre, les persones. I així és com estem treballant, és com volem, des de la màxima pedagogia, que vosaltres també, quan tingueu responsabilitats, implementeu aquest tipus de polítiques en la nostra societat, perquè al final tenim que fer una societat entre totes i tots el millor possible, guanyar el màxim benestar i cohesió social entre totes i tots. I a més implicant-vos, i jo també acabaré amb una frase d'Einstein. Einstein deia que este món no serà destruït per totes aquelles persones que fan el mal, sinó per totes aquelles persones que es queden quietes sense fer absolutament res. Per tant, crec que teniu molta tasca i espero que aquesta tasca comenci avui amb aquests tallers i que siga molt productiva, però sobretot que en un futur immediat s'implemente per totes i tots vosaltres. Moltes gràcies i excel·lent jornada. Moltes gràcies, Rafael. Bueno, ara venen el moment de les fotos. Jo sé que teniu moltes ganes de començar a escoltar la ponència de Pilar i a treballar en els tallers, però anem a demanar-vos 5 minuts de paciència per a fer-vos les fotos. Que pugen els representants institucionals primer i després, per favor, cridarem als talleristes i a Pilar, que són Pilar, Glòria Jové, Joan Carles Cambrils, Cristian Meca, Rafael Alemany i jo mateixa. Vale? Un parell de fotos i continuem. Al llarg del matí s'han dut a terme 5 tallers de discussió dirigits per professionals en les respectives matèries en els que han participat socis cooperativistes, 200 alumnes de grau de Florida Universitària, junt amb una representació de centres educatius i empresaris. Thank you.